Adieu braviamunt e merces pla per la vostra presència a questo cadeno. Speri que nas pla, pramu que eu super pla, perché sui accompagnato per un amico che conosce sa, normalmente pramu che l'avesse visto sulla cadeno ecolinguist. Pati, così va? Molt bé. Gràcies per convidar-me. Merci pla de ser aquí, soy força content de t'haver, pramu que sento tes dus amoroses de la llengua en general. Après la vidéo avem continuat de parlar un pau sobre l'occità, sobre el català, e nos hem dit que és força interessant d'assajar d'haver una conversació vertadiera en occità i en català. E donc nos hem dit que per fer això seria interessant de mostrar un pau de expressions típics de l'occità lengua-lucià, de la meva part, i del català del teu costat. Perfecte. A veure, primer, abans de començar, dir que jo he nascut a Barcelona i, per tant, el català que parlo és el central, que es diu, però que hi ha molts dialectes diferents i que el meu és el central de Barcelona en concret. Vale? Aleshores, la primera frase feta que diem sovint i que crec que es diu a tot el territori, crec, és quan una persona diem que està tocada del bolet. Tocado del bolet. Vol dir que és gairebé la mateixa causa en occità i vol dir que hi ha un problema, que és un pau folo, no? Sí. Vol dir que està boig, que està foll, i això vol dir aquest està tocat del bolet, diem, d'algú que no hi toca, diem, no hi toca, és que no hi és tot. Un cop superagit és la mateixa paraula. Allora, aquesta expressió és interessant i anant demorat dins el domeni de la natura, per mi que és una flor fa pas la prima. Vale, una flor no fa primavera. Oh, és això. Sí, també ho diem. Sí, que no per fer una cosa bé, per exemple, vol dir que a partir d'ara tot ho facis bé o... Oh, exactament. És pas per mi que és un exemple d'una demostració que valida tota la demostració. Serà fàcil, sembla, Oh, espero que n'han trobat a causes un poc més diferents. A veure... Comença en èxit. Nos podem dir que comença en èxit. Va. Jo no he posat ordre de dificultat, Ho he fet aleatòriament. A veure, una altra cosa que diem és a tort i a dret. A tort i a dret. Cosa mai complicat. Così s'escriu la primera paraula? A, tort, T-O-R-T, i a dret. A tort i a dret. Veleu que és, per exemple, qualcú que parla i que parla tot su mai fort que els altres, per dir un pau tot. No. A tort i a dret vol dir a tot arreu. Per tot arreu. Per exemple, quan algú diu tonteries, bestieses, i algú li diu, va dient tonteries a tort i a dret, vol dir que va dient tonteries per tot arreu i a tothom. D'acord. Tant els que estan torts i els que estan drets, diguem, per tant tothom. D'acord, és això, veleu que m'ho mai explicat, ma és això que pensavi. Una persona que parla que dice bestiesos, ma mai fort que tot el món, perquè és aquesta persona que vol tot haver raó. Sí. Bueno, no només és per parlar, També pots dir... Realment, a tort i a dret vol dir per tot arreu. D'acord. No sé si dieu tot arreu, per tots els llocs. I pot ser moltes coses. D'acord. Pots dir, hi ha nens a tort i a dret, vol dir que hi ha molts nens, molts infants. D'acord, ok. És una significació un poc més llarga que la nostra. D'acord. Bueno, una mica més difícil. Allora, aquesta és... M'agrada també. Razonar com un tambor banyat. Raonar i, m'ho invento la segona part, comentant
Burro banyat, un burro mullat? Sí. No, com un tambur, l'instrument de musica, el tambur, Vale, el tambor, sí. oh, banyat. Mullat, banyat. Oh, és això. Vale. I aleshores dius raonar... Ah, com un tambor mullat. Oh, Ah, que sona malament. oh, Vale, o sigui que no raones bé. exactament. Vale. Una gràcia. Resonar com un tambor banyat, dius? Oh, razonar com un tambur banyat, si pot dire di una persona, vaig justament que parlo in pau a tort i a dret, Vale. que rasona com un tambur banyat. Que no raona, en realitat, que va Oh. dient. Que dius si pot tot això sense pensar, realment. Vale. Ah, quina gràcia. Bueno, molt bé. Ara es van complicant una mica. Aleshores, la tercera és quan dius, quan et dic, per exemple, et faig 5 cèntims del que va passar. Ah, és una persona que és pas interessada per la seguida d'esdeveniments. No, en realitat 5 cèntims és poc, no? Oh. Doncs és explicar una cosa però ràpidament. T'explico una mica el que va passar ahir, et faig 5 cèntims del que va passar ahir, però no t'explicaré tota la història. D'acord, i és resumir força quelcom. Sí, Ok. resumir, per exemple, si no has anat a classe a la universitat i li dius a un company fes-me 5 cèntims del que ha dit el professor, només expliquen una mica què ha dit. D'acord, interessant aquesta. Allora, a cosa dici una persona, un tipo di persona, gauso pas escupì de por d'atrapasset. Vale? Que no gosa escopir perquè té por de tenir set. Oh. Doncs que no s'atreveix a fer res, que té por de tot. No, és pas això. És que una persona... Aquell tipus de persona se diu que és un cusso. Cusso? Cusso, oh. No sé què és això. És una persona... Oh, digue-me. No, estic pensant. No s'atreveix a escopir perquè té por de tenir set. No ho sé. És una persona que és força egoista. I és talment egoista que vol conservar so escupit. No vol compartir la saliva. Oh, exactament. Vol guardar so escupit. Vale. Ah, doncs que interessant. Una persona egoista que no vol escopir per no tenir set. Oh. Està bé, m'agrada molt aquesta. Que fort. Una persona egoista. Molt bé. Molt xulo. Vale, doncs a veure. La quarta, néixer amb una flor al cul. Néixer amb una flor al cul, és això? Sí. Oh, és una persona que és nascuda en un lloc força favoritzat. Sí, però no només un lloc. És una persona que sempre té sort. D'acord. Que li surt tot bé. D'acord. Passi el que passi... Ok, és pas necessàriament lligat a la riquesa personal. No, també pot ser, però en general qualsevol cosa que passa, doncs, no ho sé, m'ho invento, però que té accident de cotxe diverses vegades i mai es fa mal, doncs, per exemple, ha nascut amb una flor al cul. Mai li passa res. És un cop poètic que força vulgar. M'agrada. Bueno, no sé els occitans, però els catalans tot és caca, cul, i també vosaltres, el caga, tió, la merda, tot. Això que t'he dit, si gauso pas escupir de poder trapasset, hi ha força variantes, mai... Vale. Oh, mai l'hem tornat a M'imagino d'altres. Vale. Allora, aquesta expressió és rire pas que di no gauto. No riure pas... Com és la segona part? Oh, rire pas que di no gauto. Gauto. ¿Sabes lo que es no gauto?
No sé què és una galta. Gauto és no parla el gos, és aquò. Ah, una galta, vale. Oh. Només riure d'una galta. Oh, exactament, és aquò. Val. Doncs que és un riure fals. Oh, forçat, que risen, ma és pas força facessius, so que s'arriba. És una persona falsa. Pa necessàriament falso, ma, per exemple, dins una situació, per exemple, tu sos força ingazzato per una causa e una persona che fa una galezzata su aquò e gausos pa dire so che pensa realment, allora pots rire, ma pas que d'un gauto, però que és pa facessius per tu. D'acord. És que no t'atreva, que estàs cohibit. Oh. Doncs, a veure, una altra, l'última que tinc, és si dic al Gabriel li falta un bull. Li manco un... Quina és la paraula? Bull. Un bull? Què és això? No sé ben bé l'origen de la frase. D'acord. D'acord? No sé si és un bull de bullir l'aigua, com si no estiguessis cuinat del tot, diguem, o no sé si el bull és alguna altra cosa, perquè sé que en català hi ha el bull és un tipus de botifarra. D'acord. Aleshores, no sé si la frase ve d'una banda o de l'altra. Però quan a algú li falta un bull, doncs a aquesta persona li falta un bull. D'acord. Pot ser lligat amb la primera expressió que m'has dit? Amb el bolet? D'acord. És la mateixa causa, és que una persona és un pau fola. És el mateix. D'acord. Sí. Una persona boja, una persona folla, dius, aquest està tocat del bolet, li falta un bull, és el mateix. D'acord, ja, és facessius aquesta també. Bueno, la darrere per io és salto de la cabra al perier. Salto de la cabra al pedrer? No, saltar, és el verb, saltar de la cabra al perier. Perier. Al perier. Perier és un lloc... És un lloc o és un animal? No, és un arbre. És un arbre. El parer, de peres. Oh, és això. Vale. Saltar de la cabra al parer. Saltar de la cabra al parer. Què vol dir això? Ho pot dir fa ara mateix per demostrar. A veure. Veieu Cresi que Zinedine Zidane és un futbolaire que m'agrada força. Ara mateix venir de saltar de la cabra al perier. A passar d'un tema a l'altre. Exactament. D'acord, sense lògica, anar d'una cosa a l'altra. Exactament. Ai, crec que tenim una frase així, però ara no se m'acut. Crec que també hi ha no de la cabra i el parer, no l'he sentida mai, però sí que em sona que diem coses així, d'anar d'un tema a l'altre sense cap lògica. Bé. Aquí ho hem fet, eren força facessius, m'ha agradat força, com tot tu. Sí, m'ha fet perquè trobem algunes que, les dues primeres sobretot, que sí que les utilitzem, i les altres, tot i que no, són deduïbles. I això per una banda les frases, per altra banda la conversa molt fàcil, ens hem entès molt bé i jo em quedo amb la saliva que no vol estupir. Questo es perfetto quando riscontras una persona che si un po' tutto su... è complicato che... In chiusù, quando riscontras in chiusù li pots dire ecco. L'utilitzaré a veure si la introdueixo al català, perquè m'agrada molt. Perfecte, si podem canviar d'expressions com aquests. Clar, bueno, ho provem.
a poc s'anirà ampliant.